Hola a tots i totes, benvinguts a l'acció comunicativa en commemoració del 25N, Dia per l'eliminació de les violències en contra de les dones. I avui tenim amb nosaltres a l'Eva Cruells, tècnica de l'àmbit d'empoderament personal i violències masclistes de la Fundació SURT. Benvinguda, Eva. Hola. Hola, moltes gràcies, Laura. Què tal, com estàs? Bé, bé, bé. Abans de començar amb l'entrevista, que serà força dinàmica, dir-te si ens vols presentar una mica la teva tasca dins de SURT i també ens presentes una mica quines són els principals eixos de treball des de la Fundació SURT. Val. Mira, jo t'explico. Jo soc la responsable de l'àmbit d'empoderament personal i violències masclistes a la Fundació SURT. Llavors, jo principalment el que estic és coordinant tot el que són els serveis i els programes que tenem amb dones que estan en situacions de violències masclistes des d'una perspectiva tant d'empoderament personal com d'empoderament econòmic. Hi ha alguns programes que sí que treballen de manera conjunta, tot el que és també l'empoderament econòmic com una forma també de poder desvincular-te de la relació de violència i de poder també activar processos de recuperació. Pel tipus de perfil de dones que arriben a SURT i amb les que nosaltres treballem i acompanyem, és molt necessari poder fer aquesta unió entre empoderament econòmic i empoderament personal. I hi ha altres que de manera més específica treballem més temes d'empoderament personal i abordatge de violències, per exemple, a presons o a serveis externs que també tenim, com alguns CIATs o un servei d'atenció psicològica a Badalona, etcètera, etcètera. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, si et sembla, concretem i ens expliques quines són les estratègies d'empoderament personal que reivindiqueu per la inclusió de les dones. Val. Clar, nosaltres, a nivell d'estratègies d'empoderament personal, o sigui, el més important, sobretot, és poder activar processos d'autonomia amb les dones perquè puguin ser les protagonistes i puguin prendre decisions pròpies, de veure com volen encarar la seva vida i de veure com poden millorar-la i com poden, d'alguna manera, assolir aquells objectius i aquells desitjos que es plantegin. Llavors, són processos, diguéssim, moltes vegades d'empoderament, que és el que deia abans, que no són només en una esfera concreta, sinó que normalment toquen molts àmbits de la seva vida, ja sigui a nivell personal, ja sigui a nivell familiar, ja sigui a nivell de desvinculació i recuperació de situacions de violència masclista, però també tenen a veure amb temes socioeconòmics, en temes formatius, en temes d'ocupabilitat, en temes també de... Jo, per poder construir un projecte de vida, necessito unes bases, i aquestes bases són econòmiques, necessito poder tenir una autonomia econòmica, però a la vegada també necessito poder empoderar-me a nivell de jo puc fer-ho, jo tinc les capacitats per poder fer-ho. Llavors, també hi ha tota aquesta part, diguéssim, de qui soc jo, on estic, quines són les meves capacitats, quines són les meves competències, les meves habilitats i amb quins recursos compto o quins puc activar per poder fer tot aquest procés d'autonomia i de projecte vital. Clar. Llavors, en termes també d'autoconeixement i de drets, com ho treballeu per aquest procés d'empoderament personal? Clar, nosaltres per una banda treballem en perspectiva feminista i entenem que els processos d'empoderament també estan molt vinculats amb les desigualtats estructurals i de poder que hi ha en relació a com es distribueixen els temps i els recursos en quant a dones i homes, en quant a gèneres, a la societat, en quant a com ens socialitzem com a dones, etcètera. Llavors, aquí també és com activar molt aquesta autonomia des d'aquesta perspectiva, que també té a veure molt amb el tema de la corresponsabilitat, amb les tasques, amb el tema de com organitzo jo els meus temps, però també amb el tema de tenir una consciència de com està funcionant el mercat laboral, quines desigualtats estructurals hi ha, tot el tema dels sectors més feminitzats, de la precarietat que afecta molt més a les dones, etcètera. Això, per una banda, poder prendre consciència d'això i a la vegada poder activar drets.
no? Poder activar drets com a dones, no? A nivell individual, a nivell col·lectiu, i poder entendre que hi ha unes desigualtats estructurals, però que també som, no? Persones, no? Amb drets, i que aquests drets s'han de poder activar. Llavors, aquí també empoderar molt per poder fer aquesta activació de drets. Ja poso un exemple concret, no? Per exemple, en el tema de violències masclistes, hi ha un tema, no? D'accés a drets i ajudes que moltes vegades es desconeix, no? I una dona pot venir a fer un procés de recuperació de la violència, però també es poder activar, no? Quins drets, no? També, no? Pots accedir per poder fer aquest procés de recuperació, perquè el propi procés de recuperació també ha de poder tenir un sosteniment econòmic, no? Tota una sèrie de coses que són necessàries per poder recuperar-te. Perfecte. Seguint. Molt interessant el que ens comentaves en relació també al ple exercici d'aquests drets. És a dir, els programes i recursos que vosaltres, tant siguin propis com externs, utilitzeu més a l'hora de treballar en xarxa i també de coordinar-vos. Ens podries enumerar alguns? Moltíssim, clar. És un treball en xarxa absolut, no? I la coordinació és essencial, no? Per poder acompanyar els processos de recuperació amb les dones, no? D'activació de recursos. Clar, nosaltres, com a entitat, diguéssim, no? Treballem molt a través de derivacions, per una banda, no? Amb serveis socials, no? O amb altres entitats especialitzades del circuit de violències masclistes, no? Quan es tracta de violències masclistes, però també treballem amb altres recursos com poden ser els CAPs, no? Temes de salut, i també en temes d'ocupació i treball, no? Com podria ser el SOC, no? Que aquí també tenim una coordinació molt estreta, no? Ara dintre de les oficines del SOC hi ha una professional a cada oficina que està especialitzada en el que és atenció a violències masclistes. Nosaltres fem molta coordinació, tant perquè elles ens deriven, com nosaltres també per derivar les dones, no? Per poder activar tots aquests processos d'empoderament econòmic. Molt interessant. També, sí, no? Volia dir que, clar, que aquesta coordinació, apunto una mica perquè crec que és molt important, no? Sobretot en els casos de violències masclistes, que és molt important per no revictimitzar, no? Jo crec que aquí hem de ser molt conscients, totes les entitats i tots els serveis públics, de que tenim l'obligació de coordinar-nos, tenim l'obligació de poder acompanyar aquestes dones, no? Amb posant tots els recursos necessaris, però que aquí la responsabilitat recau en els professionals, que ens hem de coordinar i hem de poder fer bé la nostra feina perquè la dona realment, no? Pugui aprofitar bé tots els recursos que té al seu abast, no? Llavors, que aquesta tasca de coordinació és essencial i més ara amb els temps que estem vivint, que durant tot el confinament, l'estat d'alarma i tot aquest moment actual de crisi, encara ens hem hagut de coordinar molt més. Encara hem hagut d'activar molt més aquesta, no? Capacitat de poder treballar conjuntament amb tots els serveis. Clar. Molt bé, molt interessant. Moltíssimes gràcies. Si vols afegir alguna cosa més, si vols que parlem d'algun altre tema. Jo crec que en principi seria això. No sé si hi ha alguna cosa més que veieu que m'he deixat, que potser sí que s'hauria de fer més... No, està perfecte. Vull dir... Perfecte. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. I bé, que al final, doncs, sense treballar en xarxa, doncs, no podem assolir aquestes petites victòries, no? Clar, a més jo crec que és molt important perquè, per exemple, per les dones una part del seu empoderament personal és precisament activar xarxes. I unes molt importants també, que no les he nombrat, no només són les institucionals, diguéssim, les públiques o les pròpies que podem activar des de les entitats com les nostres, sinó les que s'estan generant a nivell de barri, les que les pròpies dones estan activant, no? I en el moment del Covid, no? Això per nosaltres ha sigut, no? També un gran suport, no? Per les dones, no? El poder estar en aquestes xarxes i el poder comptar amb elles, no? I el poder ser actives també, no? I activar aquestes xarxes per poder confrontar tot el que ha vingut a través de la crisi, no? Que ha sigut molt. Estem parlant, no? De poder cobrir necessitats molt bàsiques com l'alimentació, no? O la pèrdua d'habitatge d'un dia per l'altre, coses així, no? Totalment, doncs sí.
a través del suport mutu, de la solidaritat, de l'acompanyament també, les de la xarxes, informació. les xarxes comunitàries, no? I les xarxes pròpies que s'han generat també entre les dones, que són molt, molt grans, no? També pel tema del retorn a casa, no? De les criatures, tot el suport que, amb tot el tema de la digitalització, no? Com entre elles també s'han donat suport amb això, etc. No? Que bé, doncs a poc i endavant també. Doncs Molt moltíssimes bé. gràcies, Doncs Eva. moltes gràcies a vosaltres per comptar amb nosaltres. A tu. Vinga, Vale. adéu. Adéu, que vagi molt bé. Doncs moltes gràcies per haver estat aquí a l'entrevista. Dir-vos que des de l'assessoria laboral per joves estem fent atencions tant de manera virtual com de manera presencial en diversos punts de la ciutat de Barcelona. Podeu demanar cita a través dels contactes que surten a la part inferior de la pantalla. També podeu contactar amb Fundació Surt per qualsevol situació que tingueu l'acompanyament i coordinar-nos d'aquesta manera treballant en xarxa i us animem a veure les següents càpsules. Moltíssimes gràcies.